Hola, soc Ricard Ferrer i en aquest vídeo presentaré les principals característiques del llenguatge d'especialitat de la informàtica. Quan parlem d'informàtica, ens referim a un conjunt de ciències i tècniques relacionades amb el tractament automatitzat d'informació mitjançant ordinador i altres dispositius electrònics. Les impressores, les xarxes socials, els monitors o els processadors de textos són informàtica. Això vol dir que la informàtica s'ocupa tant dels aparells físics que fan aquest tractament automatitzat de la informació, el maquinari, en anglès hardware, com també del conjunt de programes que aquests aparells fan servir, és a dir, el programari, en anglès software. Més en concret, el maquinari consta de l'ordinador com a element central i altres elements, la impressora, el teclat, l'escàner, el ratolí, el monitor, etc. Per la seva banda, el programari fa referència al conjunt de programes, tant els de processament de text com, per exemple, el sistema operatiu de l'ordinador. El llenguatge d'especialitat de la informàtica, doncs, és temàticament molt divers i presenta alhora diferents nivells d'especialització. Podem trobar, per exemple, manuals adreçats a experts en què l'explicació es fa en un llenguatge molt especialitzat, farcit de termes, fraseologia i símbols. A més, però, podem trobar un llenguatge menys especialitzat, en els quadres de diàleg a través dels quals interactuen el programa i l'usuari en un videojoc o en un programa d'ofimàtica, per exemple. La terminologia informàtica és molt recent i en l'actualitat es troba sotmesa a una expansió i renovació molt més intensa del que ocorre en altres camps, fruit del punt d'ebullició en què es troben les TIC, tecnologies de la informació i la comunicació. Els termes de la informàtica han estat encunyats gairebé tots en anglès i la resta de llengües, entre les quals hi ha el català, han de fer l'esforç de fer aquest bagatge terminològic, de fer-lo seu. Del tractament dels termes se n'ocupa el Termcat, com veiem en el Diccionari de la Societat de la Informació, en occità. En la terminologia informàtica, alguns exemples d'aquests manlleus adaptats són escàner o mòdem, paraules que accentuem. També pot ocórrer que es mantinga els manlleus amb la forma que tenen en la llengua d'origen. Són els manlleus no adaptats, com és el cas de web, de l'anglès teranyina o wiki, pres de l'anglès al hawaià, que vol dir ràpid. Tenim calcs en el cas de termes com navegador, de l'anglès navigator, o ratolí, de l'anglès mouse. D'altra banda, molts dels termes de la informàtica són el resultat d'un procés de composició o derivació amb elements com ciber, en cibercafè, info, en informàtica, o teleconferència. I sovint es renoven conceptes vells. No són difícils d'entendre els conceptes correu electrònic, llibres digitals, pagament electrònic o curs en línia. En les sigles es forma un mot nou amb les inicials de tots els mots que formen la unitat sintàctica que es vol abreujar, compact disc, CD. Els acrònims es formen amb més lletres o a banda de les inicials, com és el cas de bit, binary digit o byte, binary term. Els símbols, d'altra banda, són internacionals, serveixen per a qualsevol llengua i s'escriuen sense punt. Això els diferencia de les abreviatures. És molt freqüent que part de la terminologia pròpia de la informàtica derive de noms comercials. Parlem de redactar un Word encara que ho fem amb l'editor de Google Drive. I també tenim tweet, tuitejar i retuitejar, derivades del nom comercial de la xarxa social Twitter. Al capdavall, el que ocorre és que aquests noms comercials acaben esdevenint comuns, fenomen que s'anomena lexicalització. Per tant, hem vist com el llenguatge de la informàtica es renova constantment. La gran majoria d'aquest nou lèxic prové de l'anglès. Cada llengua ha de prendre decisions sobre la via d'adaptació dels neologismes. En el nostre cas, l'organisme que ho vehicula de manera oficial és el Tercat, que cerca tant la normalització dels termes com la difusió i l'ús habitual d'aquests.